benvinguts a la Gala de la Gratitud. Situació de màxima preocupació. Per què ningú no ens va avisar? Podeu alçar la mà, per favor? La veritat és allò que ens ajuda a entendre i ens porta a l'acció. Fang. Un agraïment intens, indescriptible, que està barrejat amb fang i ràbia. Auxili! O sigui que des de València diguem gràcies!